Desde la Albironda volem participar en la iniciativa de TV Dénia amb un fantàstic berenar i, com no, en esta fantàstica cistella de productes típics de la casa que podeu gaudir cada un de vosaltres. En esta cistella podeu trobar pans de nous, pans de cacao i taronja, pa multigrano, entre altres coses. Pues desitgem bones festes i bon any. I ja sabeu, si no voleu que vos falte pa, pues esperem aquí, a l'Albironda. Feliç any nou!